Bon dia, bona nit o bona vesprada, segons siga el moment en el que estigueu veient aquest vídeo. Mireu, us vaig a proposar una cosa. Queden 3 dies de campanya. 3 dies que són entre setmana. I jo, entre setmana, tinc un treball precari, però que a dia d'avui és el que me dona de menjar i no puc deixar-lo. I no puc estar per els pobles i per els col·lectius coneixent-vos a tots vosaltres. És que me queden per conèixer, perquè realment hem estat en prou puestos. Bé, el que vos proposo és que me llanceu preguntes a través d'un hashtag. El hashtag serà Pregunta Marian. I a través d'aquest hashtag jo aniré contestant les preguntes que me llanceu. Quan aplega a casa per la nit intentaré posar la càmera igual que avui i aniré contestant tots els dubtes que encara vos poden quedar sobre qui sóc i com m'agradaria que fora aquesta tribuna de les Corts Valencianes de Compromís. Bé, espero les preguntes.